Començo? Bon dia. Ens trobem avui al Parlament de Catalunya per denunciar que d'aquí 2 dies 9 companyes que han participat del moviment estudiantil seran jutjades i a qui els demanen penes de més de 36 anys de presó per lluitar per una universitat pública i de qualitat. Des del moviment estudiantil estem fartes de veure com l'Estat utilitza el seu braç repressor per criminalitzar-nos i per silenciar-nos. Perquè és evident que ens voldrien callades, reprimides i empresonades. I és per això que condemnem la violència judicial que intenta ofegar qualsevol reivindicació popular. Perquè són moltes les ocasions on s'ha evidenciat aquesta persecució de tot moviment polític per tal de silenciar les demandes populars mitjançant la criminalització arbitrària i abusiva. Però les estudiants no defallirem. Continuem lluitant colze a colze per fer sentir les nostres veus. I la solidaritat serà sempre la nostra millor arma. Avui estem aquí per expressar públicament el nostre màxim suport a les companyes de la Pública Judici, una campanya que sorgeix per recolzar prop d'unes 30 encausades del moviment estudiantil i que han participat en diverses lluites per construir una universitat gratuïta i per a tothom. Perquè quan reclamar l'aplicació de la rebaixa de taxes o l'equiparació de preu de grau i màster és un fet judicialitzat, és deure de tot estudiant organitzar-se i lluitar per fer-hi front. Les 9 companyes en qüestió seran jutjades pel simple fet de rebutjar l'elitització i privatització de la universitat pública. I és que no podem obviar el fet que la classe treballadora cada cop està sent més expulsada degut a l'alt nombre d'obstacles amb els que ens trobem a l'hora d'accedir als estudis universitaris. D'entrada, cal evidenciar la incompatibilitat que suposa estudiar i treballar a la vegada degut a l'aplicació del Pla Bolonya i a l'augment d'hores i pràctiques assistencials. I en segon lloc, cal assenyalar l'augment del preu de taxes universitàries com el principal agreujant d'aquest procés d'elitització i segregació social. I és que si analitzem el perfil d'estudiant que actualment predomina a les universitats públiques, veiem que cada cop pertany a un nivell socioeconòmic més elevat. I assenyalem, per tant, el govern de PP Convergència que l'any 2012 van retallar brutalment en educació i en sanitat, i on es va incrementar més d'un 66% els preus de les taxes. I és que no oblidem que matricular-se a Catalunya pot costar més del triple que qualsevol altra comunitat autònoma. Però assenyalem també al govern Esquerra, PDeCAT, que la legislatura passada decidí no aplicar 3 mocions aprovades al Parlament de Catalunya que instaven a rebaixar les taxes, i aquests mateixos partits que governen a dia d'avui encara no s'han dignat a fer-la efectiva. És una obvietat que les actuals polítiques educatives condueixen la universitat catalana cap a un sentit totalment contrari a les nostres reivindicacions. Polítiques que allunyen cada cop més a la classe treballadora de l'accés a aquesta educació pública. I un cop més, veiem que l'única resposta que s'ha donat fins ara a un clam popular és la repressió i criminalització d'aquelles persones que intenten defensar un dels nostres drets més fonamentals. Per totes vosaltres, avui reivindiquem un cop més que a la seva repressió respondrem amb solidaritat i amb organització. I és per això que aquest dijous 30 de maig omplirem els carrers al costat de les encausades per reivindicar sense por que defensar la pública no és cap delicte. Bon dia a tothom, jo sóc la Berta del grup de suport de la Pública Judici. Moltes gràcies per ser-hi, a la premsa, a les companyes i a totes les organitzacions que ens han fet costat avui i sempre. Avui és dimarts 28 de maig i d'aquí 2 dies, dijous, 9 companyes nostres s'enfronten a un judici i a més de 36 anys de presó per defensar-nos a totes. Dic defensar-nos a totes perquè les acusen en el marc de les mobilitzacions per la defensa de la universitat pública i de qualitat. Un dret que se'ns està negant a totes i a cadascuna de nosaltres aquí i avui. Dic defensar-nos a totes perquè exigir la rebaixa de les taxes universitàries, unes taxes que exclouen a les treballadores de l'educació, que no es complementen amb cap bon sistema de finançament de beques i que construeixen el biaix classista sobre el qual s'articula la segregació. Durant el curs 2016-2017 es dona un cicle de mobilitzacions, com el 17 de novembre o l'1 de desembre, on s'ocupa simbòlicament la Secretaria d'Universitats i Recerca. El dia 2 de març de 2017 es convoca una vaga i una manifestació multitudinària on l'estudiantat surt al carrer per seguir defensant la rebaixa, denunciar la privatització i posar sobre la taula un conflicte silenciat. A partir de tot aquest ressò mediàtic i la posada entre l'espasa i la paret, s'engega la maquinària repressiva del govern.
El dilluns 8 de maig, a 3 dies d'una nova vaga programada, es produeixen 3 detencions i 8 citacions, amb uns informes de seguiment previs i posteriors exhaustius. I estem parlant de fotos dels domicilis, de vídeos posant gasolina, de llocs de feina... en fi, són un llarg etcètera que segueix semblant surrealista als nostres ulls. A 3 dies d'una nova vaga, els cossos de seguretat intenten de nou sembrar la por, donar una lliçó, anar a buscar a dit a totes aquelles que lluiten. El dia 11 de maig de 2017 es torna a sortir al carrer amb, com ja he dit, una altra vaga encara més massiva, encara més mediàtica i encara més insubmisa. I l'11 de maig les estudiants vam seure via Laietana, altre cop davant de la SUR, per recuperar allò que ens pertany. Davant d'això, els Mossos van respondre amb càrregues desmesurades, amb desallotjaments violents, amb identificacions arbitràries, amb trencaments de ròtula i pallisses injustificades. I van respondre citant a 9 companyes i obrint un procés judicial i demanant fins a 4 anys de presó. El curs 2017-2018 va començar de pressa, amb un 1er d'octubre imminent i les universitats com a punta de llança de la defensa dels drets. I el 15 de març el conjunt del moviment estudiantil va obrir el dia amb una acció simbòlica davant, altre cop, de la Secretaria d'Universitats i Recerca. Un encadenament per posar de manifest que la promesa de la rebaixa seguia sense aplicar-se i que mentre això passava, mentre ells omplien els despatxos, les classes populars seguien sense poder accedir a la universitat. El cos de Mossos va efectuar de nou un desallotjament violent i al cap d'uns mesos les primeres companyes rebien citacions en el marc d'una investigació pels fets. 11 estudiants a qui demanen penes de presó i 7 més a qui demanen fins a 30.000 euros de multes. A partir d'aquí, tota aquesta persecució, violència física i judicial, neix la Pública Judici. Un grup de suport i també una campanya sobre la qual s'emmarquen totes les encausades per defensar la universitat pública. Neix com a resposta a un sistema i a un govern que vol un moviment estudiantil submís i que ens ataca en el marc de delictes penals dissenyats exactament per la criminalització de les lluites socials. Actualment, el moviment estudiantil comptabilitza més d'una setantena de represaliades, des de Som 27 i més, que en el seu moment ja es van tancar el rectorat de la Universitat Autònoma, a Societat Civil Catalana Punta i la Fiscalia Dispara, que han defensat l'antifeixisme en els nostres centres educatius. La repressió, però, no és arbitrària, no és casual, ni obeeix uns poders judicials o legislatiu impecable. És un mecanisme de desmobilització i d'evasió de responsabilitats polítiques, perquè és el que s'ha estat fent durant tots aquests anys, evadir responsabilitats polítiques. Intenten desfer-se de totes aquelles que posem un problema sobre la taula i n'assenyalen els culpables. Ens jutgen a nosaltres, criminalitzant doncs, tota aquesta mobilització, l'autodefensa i protegits sota l'ètica i la moral neoliberal exerceixen el monopoli legítim de la violència. Nosaltres hem nascut per acompanyar les encausades, per practicar la solidaritat antirepressiva, perquè en un món que ens vol enfrontades, competint i vigilant-nos, la consciència i solidaritat de classe és revolucionària. Ens seguirem abastint d'eines contra la repressió, de la prevenció al suport mutu, de la correlació de forces, a la politització dels casos, sempre per poder seguir els carrers més fortes que mai. I ja per acabar, guanyarem. I si no guanyem, senyors de l'establishment, de les elites polítiques i econòmiques, ens seguireu trobant als carrers i a les aules per continuar defensant una universitat pública i digna. Si toquen a la Pública, ens toquen a totes. Dijous a les 9 del matí ens trobem davant de l'Audiència Provincial per donar suport a les nostres companyes. Moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta... Digue'm. No sé si pots repetir els detalls de la protesta en concret que ha originat aquest cas. Val? Et refereixes a les encausades que tenen el judici aquest dijous. Sí, les no? 30... les 30 encausades i vosaltres les 9 que... Clar, sí, això, bueno, la Pública Judici no, s'emmarca en tot aquest... Som 30 encausades en total, una trentena d'encausades, i s'emmarquen en diferents mobilitzacions. Les que tenen el judici dijous són les companyes de el curs 2016-2017, que va ser quan es va iniciar doncs, la campanya de contra la privatització, bueno, per aplicar, doncs, materialitzar aquesta rebaixa de la moció que s'havia aprovat al Parlament el 2016. El detall en concret aquestes
9 encausades que tenen el judici dijous, es va fer una sentada, es va fer una vaga, una mobilització, no? Una manifestació, i es va acabar amb una sentada davant de la Secretaria d'Universitats i Recerca allà via Laietana. I a partir d'aquí, no? Hi va haver un encapsulament dels Mossos, i va haver, com ja he dit, doncs, desallotjaments violents, tenim companys que també els hi van trencar ossos, no? I va haver també identificacions que a partir d'aquí, no? Van servir per teixir, doncs, tota aquesta estratègia i per seguir, doncs, intentant desmobilitzar tot el moviment estudiantil perquè no suposem un problema, no? Per ells. Sí. Aquí, bueno, en tenim 9 per al dijous, però evidentment la campanya de la pública judici no s'acaba perquè hi ha moltes més encausades. Bé, si no hi ha cap pregunta més, acabem. Moltíssimes gràcies.